Bon dia, moltes gràcies per haver vingut. Som el Marc, que està aquí dintre amb les llums, la Laia i l'Adrià. I nosaltres us presentarem un sketch basat en, un mite grecollatí que narra l'aparició de l'hivern. Desitgem que us agradi i ja està. L'història que us contaré narra l'aparició del fred, d'aquell temps en el que els arbres perden les fulles. Les grans muntanyes i serralades es tenyeixen d'un color blanc pur i els camps no donen fruits. Tot va començar l'horrible. Arran dels déus, com Zeus, el rei tot poderós, vivia tranquil amb la seva família, sense saber que el dels fills creuria amb Hades, amo de les entranyes de la terra. Era un dia normal, fins que més normal, en totes les famílies. Mira, ja n'estic farta. No ets tan deessa? No tens tant de poder? Doncs fes-hi alguna cosa. Escolta, filla, no et pots així, sisplau, que tampoc n'hi ha per tant. Que no n'hi ha per tant? Sí, vinga. Si m'estimessis una mica, això no ho permetries. No et permeto que em parlis així. Si t'has tractat amb el Lió, t'hi cases i prou. Però, mare, sisplau, jo no me l'estimo, Lió. I què? No sé què et passa últimament. Estàs molt rara. Com he d'estar si m'obliguen a casar-me amb un ésser repugnable? Jo tampoc me l'estimava el teu pare, però ja veuràs com amb el temps si t'hi enamores. I si no és igual, mentre a mi s'ho m'enteri, tu fes la teva. Però com em pots dir això? Tu que m'has educat? Ja n'hi ha prou. Tu faràs el que et diguem. I s'ha acabat. Però pare, sisplau... Ni però ni hòsties. Demà al matí prepararàs. A punt del migdia et casaràs. I que no se'n parli més. Però... Calla! I vés a dormir. Demà serà un gran dia. I tu? No penses dir res? Us odio! Us odio els dos! Ojalà no hagués nascut mai! Veus el que has aconseguit? Per ser ferrer! Ja tornarà. Les flors, tan blanques i pures, sense ocupacions ni preocupacions. Una vida tranquil·la, la seva. En canvi jo, la desgraciada de mi, obligada a casar-me per als meus pares. Però si es creuen que hi aniré, si de veritat es pensen que tornaré, ho porten clar. És que tant els hi costa entendre-ho, tant. Filla. Noia, què hi fas sentada aquí en el camp? Qui ets? Tranquil·la, confia en mi, conec el teu pare. Jo també et fugi d'ell, però això és una altra història. Què hi fas aquí? M'he entretingut, però hauria d'anar tirant cap a casa. A casa? A què fer? Em pensava que no et volies casar. Sí, ho sé, jo ho sé tot. No, no em vull casar, però... T'entenc, t'entenc perfectament. Si vols, vine a casa meva, que t'ajudaré. No, no, gràcies. La nit és llarga i tu m'has de fresquejar. Si no vols venir a casa tu mateixa, al ras, tot així està bé. Al ras? No sé que prefereixi tenir a casa. No, no, segur. Què tens gana? Home, sí, una mica. Bé, que no vols venir a casa, almenys agafa això. Oh, sí. Fa hores que no menjo res. Tranquil·la, dona. Tinc els meus millors soldats buscant-la. Segur, segur que la troben. I també he demanat ajuda als altres déus. I tots l'estan buscant, excepte el teu germà, que no m'ha tornat resposta. Ai, la meva Persèfone! Ai, on deu estar? Ja fa 3 dies que no en sabem res d'ella. I he preguntat a les seves amigues, i ninguna sap on és. Ni tan sols Grapula, neta de Fèrius, la seva millor amiga. Estimada, relaxa't. Tan bon punt sàpiga on podrà ser, jo mateix m'encarregaré d'anar-la a buscar. Ai, sí, almenys, si sapiguéssim alguna pista, alguna idea. No sé què hi troba d'on anem a Lió. Posidó, el seu pare està enfadat i com ara no vulgui que es casin, em sentirà aquella insolent. Però encara penses en això? Ara ho veig clar. A tu només t'importa el que pensin els demés i s'aprimen a celebrar les millors festes. I la teva filla sent de la teva sang que la bombin. Et penses que no em sap greu el que està passant? Et penses que no sé què és culpa meva que marxés? Ai, on deu ser? És que per què és tan cabuda? Senyor, hem trobat aquesta cinta al camp de les flors d'estup. Pensem que és de la seva filla, si ens ho poguessin confirmar. Oh, sí, és la seva cinta de la sort. Soldat, digues, quan fa que l'heu trobat? Avui mateix, senyor. Ja fa 3 dies que buscàvem, però a causa del pèssim estat d'ànim de la seva esposa, des de la natura, va començar a nevar, i això ens ha fet més difícil la búsqueda. Tens raó. Fins que la meva filla no torni a estar amb mi, el meu poder no tornarà a estar al 100% per fer tornar altre cop els camps verds. No es disculpi, senyora, farem tot el que estigui a les nostres mans. Bé, soldat, segueixin informant. Ah, se m'oblidava. També hem trobat mitja magrana, però... Ales! On sóc? Que hi ha algú? De fet, t'has despertat, preciosa. Què vols de mi? Fuig, fuig, no em toquis! Tranquil·la, no t'he fet res malament. Tenim molt de temps per estar junts. Per què dius això? Vas menjar el fruit a l'infern, i això et fa meva. I si la teva pobra mare no sap on ets i està trista, els camps estan gent de colors morts, es podreixen i després queden congelats. El meu pare no ho permetrà! Ja no que estàs amb mi. Maleït! Com t'atreveixes? Pare? Torna'm a la meva filla i no patiràs cap conseqüència. La teva filla, per tant, ha menjat la fruita de l'infern. Això és veritat?
Sí, perdó, pare. Tranquila, et trauré d'aquí. No sé pas com, però el món es morirà. És que no saps... A qui mengi la fruita de l'infern entrarà de parades, aquest li pertany la vida. Jo pare. També hi era quan es van redactar. Pare, què farem? Això, què farem? Deixes morir la teva filleta? Ade, sisplau, deixa-la anar. Com si fos culpa meva que m'hi esperis de totes les teves filles? Sisplau, Ades, t'ho suplico. I què en trauria jo a canvi? Tot el que tinc, el palau, les terres. Tot. D'acord, ho accepto. Gràcies. Moltes gràcies. Com? A genollet! De veritat pensaves que miraria la teva dolça filla per un grapat de terres? No et volia veure, Zeus. El gran Zeus m'hi ha anat davant meu. El parit! Pare, sisplau, què faràs? Em pagaràs? Que com un soltat del cap i la vida la teva filla acabarà. Està bé, està bé. Concediré tots els poders de l'Olimp. Això està millor. No, pare, sisplau! Calla! Pare, sisplau, calla, és millor! Que tens? El meu percent d'una que surt rebut pel seu pare. En fi, tenim això. És un manuscrit en el qual se'n torna el vida de la teva filla a més poder sobre l'Olimp. No, pare, sisplau, ens con... Però mira que ningú la meva mareta. Calla, insensat. No sé pas com has pogut creure que el regne de l'Olimp podria arribar a caure a les teves mans. I tu, Zeus, estimat, aixeca't i vine al meu costat. Has demostrat ser pare abans que rei, i amb això no ocorre, pare abans que rei, i amb això no ocorre, et torna a pertànyer. I tu, Persèfone, filla meva... Perdona, mare, sisplau. No sé de què t'haig de perdonar. Et van fer anar en contra de la teva voluntat, i enganyada per Hades, has estat arrastrada fins aquí. Però ara... Ara res, la teva filla encara em pertany, i serà fins al fi del món. Tu, pare, el carro. Filla, apropa't a mi. Què fas? Què fas? No! Filla, t'he entregat la meitat de la meva vida, perquè així com a mínim puguis passar la meitat del cicle solar amb la teva família, i l'altra hauràs de baixar aquí baix. Però tranquil·la, que se't farà lleu, perquè sabràs que cada dia que passi serà un dia menys per tornar-nos a retrobar. Des de llavors, cada vegada que Persèfone torna a l'infern a passar aquell mig any, els camps es tornen marrons, groc i carbassa. Després es gelen i cau la neu a causa de la pena de la seva mare. Però al tornar, els camps es tornen tan verds i rics que cultiven aliment per tot un any. Aleshores, quan els camps es gelen i cau la neu, es forma l'hivern, i quan tot floreix, la primavera. Elphaba, why couldn't you have stayed calm for once?